Probablement el moll de l'os de les polítiques del govern Nguyen rau en la convicció que els projectes i les polítiques públiques s'han d'elaborar en xarxa, treballant tots conjuntament. I precisament un dels objectius del nou portal de dades obertes és donar resposta a aquest objectiu. El portal de dades obertes que presentem inclou ja moltes novetats. Presenta la informació, molta més informació i d'una forma molt més entenedora, dona eines als desenvolupadors, però hi ha moltes novetats, però encara és molt més important les novetats que arribaran i com arribaran. I el portal el que fa és donar eines a la ciutadania i als desenvolupadors perquè entre tots construïm aquestes noves novetats per anar millorant cada dia les dades obertes i el portal. L'objectiu final és que les dades obertes siguin una eina construïda entre tots al servei de la ciutadania, al servei de les empreses i al servei de les entitats per millorar el país. Ara es tracta que utilitzem aquesta eina, que utilitzem el nou portal, que assumim tots el repte de construir, de donar idees, de fer aportacions, de desenvolupar, de demanar més datasets, de demanar noves eines gràfiques per utilitzar-les i que tots utilitzem aquestes eines que construirem conjuntament per millorar el país. Espero que us agradi el nou portal.